histórico capitán, natural de la indómita Génova. La Spezia. La Spezia. La Spezia. El cicle de cinema europeu de Valldoreix continua avui dia 9 de novembre amb la projecció de la comèdia I la nave va, de Federico Fellini, basada en un grup d'artistes lírics que s'embarquen en un creuer pel Mediterrani en memòria d'una famosa I difunta cantant d'òpera. Eso es. Y será él quien nos guiará a las costas de la isla de Elimo, de manera que todos nosotros podamos celebrar solemnemente el rito fúnebre de la dispersión. La pròxima cita amb el cinema Valldoreix serà el divendres 23 de novembre de la mà del film de Martin Campbell, Amar peligrosamente, proposada pels Marxosos del Vallès. Solo un par de preguntas. ¿Es cierto que fue usted quien contrató a nuestra divina cantante para su debut en Londres?